Què és el projecte Escola Sentinella? Escola Sentinella és un projecte de recerca del Departament de Salut i del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya que té l'objectiu d'avaluar i monitorar la pandèmia de la Covid-19 en l'àmbit educatiu, per tal de dissenyar polítiques públiques que promoguin entorns escolars més saludables. Durant el segon curs del projecte han format part de la xarxa d'Escola Sentinella 23 escoles i hi han participat 5.687 persones, des de l'alumnat de totes les etapes educatives, infantil, primària, ESO, batxillerat i cicles formatius, fins a personal no docent dels centres, passant pel professorat. Les activitats principals del segon curs del projecte han sigut una enquesta sobre actituds, coneixements, conductes i impacte de la pandèmia, la recollida de mostres biològiques, un estudi qualitatiu sobre l'impacte de la pandèmia a la salut mental de l'alumnat, un estudi pilot sobre absències i ventilació, l'avaluació ambiental dels centres i una recerca participativa per dissenyar una intervenció integral per la promoció de la salut mental. Quins han sigut els resultats de la recollida de mostres? Durant el segon curs del projecte, l'equip de camp d'Escola Sentinella s'ha desplaçat a 7 centres en 2 ocasions, al principi i al final de curs. La recollida de mostres biològiques ha servit per conèixer el percentatge de casos positius de la infecció per SARS-CoV-2 i per mesurar el percentatge d'anticossos IgG, que pot indicar una exposició al virus o a la vacuna contra la Covid-19. Aquests han augmentat significativament en tots els grups, especialment amb l'alumnat d'infantil i primària. Des de l'equip d'Escola Sentinella volem donar les gràcies a totes les persones participants, perquè, sense vosaltres, aquest projecte no hauria estat possible. Trobaràs tota la informació del projecte al web www.escolasentinella.cat.